Ara precisament que venen les eleccions nord-americanes, jo les estic seguint amb un cert interès, estic fent un seguiment de com van els candidats. En aquest moment hi ha el Barack Obama i el McCain. Sempre poc o molt això m'ha interessat seguir-ho, no? Tant és així que quan de tant en tant faig una repassada de la meva assistència fa ara 4 anys a la convenció dels demòcrates, del Partit Demòcrata Nord-Americà, i recordava algunes fotografies d'aquella presència meva, per cert, al costat del màxim responsable del Partit Nacionalista Basc, del Josu Jon Imaz, en aquella època també. Jo ja havia tingut interès previ per aquest partit quan vaig fer un pròleg d'un llibre conegut de l'Al Gore, quan va ser candidat dels demòcrates a la presidència nord-americana, un llibre que era El món segons Al Gore. I això m'ha portat sempre a aquesta certa proximitat, en podríem dir, amb les posicions dels demòcrates nord-americans. I bé, llegint aquest llibre, recordava també una altra cosa, que és la gran convenció que van fer a Boston, on hi va anar l'Obama, en aquell moment un home molt poc conegut, no? I recordo que va fer un discurs molt vibrant que va enlairar l'ànim del Partit Demòcrata d'una manera extraordinària, fins al punt que vaig tenir la sensació que feia millor discurs l'Obama, que no era candidat, que no pas en Kerry, que sí que ho era. En Kerry va quedar una mica, diguem-ne, ofegat per l'ímpetu i per la bona imatge i per la frescor, en podríem dir, d'un home en aquell moment molt jove, que era l'Obama, encara ho és avui dia, té 40 i escaig d'anys, i que es va donar a conèixer a partir d'aquell moment. Jo vaig tenir la sort de viure-ho en directe, no? Jo què en destacaria avui de l'Obama? Doncs en destacaria sobretot una cosa, no? Perquè finalment el que passi als Estats Units doncs, no depèn de nosaltres, depèn dels nord-americans, ja veurem què decideixen, però de l'Obama jo en distingiria doncs, aquesta capacitat que ha tingut, primer, de superar circumstàncies molt adverses. No oblidem que ell contra Hillary Clinton partia clarament com a persona no favorita, no? Ell no tenia pràcticament res a pelar contra el Hillary Clinton, se'n va sortir a dintre del Partit Demòcrata, ara és el candidat dels demòcrates, però no només això, en destacaria també, a part d'aquesta voluntat ferma d'anar endavant i d'aquest esperit de superació, en destacaria també aquesta capacitat que està demostrant de fer un discurs que estigui per sobre de les dretes i les esquerres, no? Als Estats Units, encara que sembli mentida, doncs també hi ha dretes i esquerres, per dir-ho així, no? Però de tant en tant surt algun candidat a la política nord-americana que és capaç d'enlairar-se per sobre d'aquesta baralla típica de les dretes i les esquerres, que moltes vegades no porten lloc, i de fer un discurs que aglutina els nord-americans, que aglutina el poble americà, no? I que el fa somiar, i que li dona portes d'esperança de cara al futur, i li dona confiança en ell mateix, no? Now, even as we speak, there are those who are preparing to divide us. The spin masters, the negative ad peddlers, who embrace the politics of anything goes. Well, I say to them tonight, there is not a liberal America and a conservative America. There is the United States of America. There is not a black America and a white America and Latino America and Asian America. There's the United States of America. No es tracta tant de reclamar confiança per l'Obama, sinó que l'Obama és capaç de transmetre en els nord-americans que tinguin confiança en ells mateixos. Això és la clau. I això és el que moltes vegades també crec que fa falta a casa nostra, a Catalunya, no? Per tant, un discurs molt patriòtic, un discurs molt de sentiments, molt d'emocions, però sobretot molt d'estar per sobre d'aquesta lluita tradicional que moltes vegades interessa només a les cúpules dels partits entre les dretes i les esquerres, per anar amb un discurs que és el que jo intento fer a Catalunya i que crec que és el que ens convé al país, que superi aquesta dialèctica estricta entre uns i els altres i que sigui un discurs i una pràctica i una acció que finalment toqui la fibra i al mateix temps, sobretot, aglutini el poble, aglutini la societat entorn dels grans objectius del país. Jo espero que l'Obama, no sé si en sortirà o no, no ho sé, però jo estic segur que Catalunya se'n pot sortir si agafa el camí correcte, si agafa la drecera correcta i si és capaç de superar aquestes lluites, diguem-ne, entre uns i altres i, a canvi, i al costat d'això, d'agafar un camí, d'agafar una direcció, d'agafar una via que sigui aquella via de buscar els punts de gran consens de país, en allà on podem avançar junts, en allà on hi ha una majoria de gent que vol avançar, i si és així estic convençut que també Catalunya se'n pot sortir.